En primer lloc, voldria mostrar el meu agraïment per poder participar en la cloenda d'aquest segon congrés. Ha estat un honor i és un honor poder formar part de l'equip de govern que va endegar el primer congrés sobre justícia feminista i llibertat sexual organitzat per l'Observatori Català de Justícia en Violència Masclista. Malauradament, avui en dia, encara cal reivindicar una justícia feminista. Una justícia que abordi i rectifiqui les desigualtats de gènere i les diverses formes d'opressió que han d'afrontar les dones i altres persones no binàries. Cal treballar per transformar les estructures, tant formals com informals, que perpetuen la desigualtat i la violència masclista i garantir el dret de les dones i persones de gèneres diversos a prendre decisions lliures i informades sobre els seus cossos, la seva reproducció, incloent-hi l'accés a serveis de salut sexual i reproductiva. Queda encara molt camí per erradicar totes les formes de violència masclista i d'altres formes, com hem vist, de violència digital. I no només ens queda feina per combatre les violències masclistes, sinó que ens queda feina a fer per reconèixer el dany històric i contemporani infligit a les dones i persones de gèneres diversos i buscar mecanismes de reparació i justícia, incloent-hi polítiques de justícia restaurativa i programes de suport. Volem treballar per una justícia feminista perquè volem una societat més justa i igualitària per a totes les persones. Durant el segon Congrés de Justícia Feminista i Llibertat Sexual, que hem celebrat avui, s'ha pogut fer balanç d'aquests 20 anys d'aprovació de la Llei Orgànica 1/2004 de mesures de protecció integral contra la violència de gènere. Hem vist com aquesta llei va suposar avenços legislatius i institucionals importants amb la creació dels jutjats especialitats de violència contra la dona, amb l'objectiu de garantir una resposta ràpida i efectiva, fiscalies especialitzades i una resposta integral de la víctima, no només abordant la resposta penal, sinó també va incloure mesures de protecció social, sanitària, educativa i laboral per a les víctimes. També la llei ha tingut impactes a la societat, fent visible el fenomen i promovent una major consciència i intolerància cap a aquestes conductes, en campanyes de sensibilització per fomentar el rebuig social a la violència de gènere i promoure aquesta igualtat de gènere i provocant també un augment significatiu de les denúncies que, en certa mesura, també pot indicar una major confiança en el sistema judicial. S'han implementat programes de formació per jutges, fiscals, advocats, policies i altres professionals implicats en l'atenció a les víctimes amb l'objectiu d'integrar una perspectiva de gènere en la seva actuació. Els tribunals, ho hem vist també avui, han anat desenvolupant una jurisprudència que incorpora perspectiva de gènere, afavorint una major protecció a les víctimes i una sanció més efectiva dels agressors. La llei ha servit de base també per noves normatives i polítiques públiques orientades a la protecció de les dones i a la igualtat de gènere, com la llei 3/2007 per la igualtat efectiva de dones i homes o la llei 10/22 de garantia integral de la llibertat sexual. En resum, la llei orgànica 1/2004 ha suposat un important avenç en la lluita contra la violència de gènere i ha impulsat una major especialització jurídica en perspectiva feminista. Tot i això, en el moment de fer balanç, també és el moment de fer autocrítica de les institucions, ja que hem constatat, avui també ha sortit, que els recursos són insuficients, tant pel que fa a la dotació dels recursos als jutjats com pel servei de suport a les víctimes. Totes les víctimes de violència masclista han de poder ser ateses amb la mateixa qualitat de servei. No podem tenir víctimes de primera, en jutjats especialitzats, en persones formades i equipaments adequats, i víctimes de segona, en jutjats mixtes que no tenen la capacitat de donar la mateixa atenció. I la principal crítica, malgrat els esforços de tothom, és que la violència de gènere continua sent una realitat greu, el que posa de manifest la necessitat de seguir millorant les estratègies de prevenció i intervenció. Segons dades de l'estadística judicial, la comparativa entre el primer trimestre de l'any passat i aquest primer trimestre del 24, tenim una evolució d'assumptes ingressats en els jutjats de vido que va a l'alça. En el cas dels exclusius, l'augment de casos és d'un 5% i la pendència augmenta en un 23%. En aquest moment de balanç de la llei, cal recordar el que diu la seva exposició de motius. Es tracta d'una violència que es dirigeix sobre les dones pel fet mateix de ser-ho.
pel fet de ser considerades pels seus agressors mancades dels drets mínims de llibertat, respecte i capacitat de decisió. I és important recordar els motius perquè el perquè de les coses sempre és convenient per reafirmar-nos i saber que la feina que hem de dur a terme els poders públics és més que necessària i en aquest cas és vital. I si en la majoria de polítiques públiques cal una col·laboració i coordinació de les diferents parts implicades, en aquesta és cabdal per no revictimitzar i donar un millor servei. Exemples que hem vist d'aquesta coordinació i col·laboració: hem vist el projecte Barnahus d'unitats integrades d'atenció a la víctima, menors de delictes sexuals, on diversos departaments de la Generalitat, operadors judicials, fiscalia, intervenen, no?, en els casos de delictes sexuals infantils i ens coordinem i treballem sobre el mateix sostre per atendre l'infant, lluny de comissaries, hospitals i en un entorn amigable amb professionals especialitzats en victimologia infantil. També amb l'objectiu sempre de no procurar, no revictimitzar, hem vist també la implementació de les unitats de valoració forense integral dins de l'Institut de Medicina Legal i Ciències Forenses de Catalunya i el reforçament dels equips d'assessorament tècnic penal. Hem format també, des del Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada en Perspectiva de Gènere, a l'EATAF, a l'equip d'assessorament tècnic en l'àmbit de la família, que també ha sortit avui a les converses. I també, en formació en perspectiva de gènere, molt important i interseccional, als traductors i intèrprets que presten el seu servei als òrgans judicials. També hem apostat per una integració dels serveis d'acompanyament i assessorament a la víctima i hem dissenyat i estem implementant un model de sala d'espera de víctimes a totes les seus judicials del país amb un entorn amable per totes les esperes als jutjats. Així doncs, voldria aprofitar aquest espai per agrair els equips, els operadors judicials, els operadors jurídics, policials, entitats, activistes, però sobretot per encoratjar-nos a tots a seguir treballant per una justícia feminista, sempre des de tots els fronts, perquè no podem fer ni un pas enrere. Moltes gràcies.